Un any més s'arriba a Sant Antoni la Setmana del Mar i de fet ja fa 23 anys que és organitzat aquesta activitat on joves de diferents associacions amb discapacitat surten a navegar a les costes de Sant Antoni i a disfrutar del mar. I és que avui 16 joves de la FEM s'han posat les armilles salvavides i han navegat a bord de dos catamarans per aigües de Sant Antoni. Durant 3 hores els boixos han disfrutat d'una sortida al mar en què veuran com isen les veles i fins i tot poden agafar el timó. La vela inclusiva permet que els joves d'aquestes associacions puguin trencar la rutina i sortir a navegar. D'aquesta manera, gaudir de la vela amb total seguretat i satisfacció garantida. El tracte és que tinguin bona sensació i que disfruten de l'experiència. No? Jo crec que l'activitat està completament adaptada i complim l'objectiu, perquè bueno, quan baixen del vaixell són tot cares de satisfacció. No? Tant d'ells com de nosaltres. Poner en marxa estratègies d'inclusió diferents a les que normalment ponem en el dia a dia, que aquestes persones treballen en talleres, en un entorn, en un context més cerrat, i hoy supone una apertura per a ells. Nos cuesta un poquito salir al aire libre y esta es una ocasión todos juntos con los monitores pues para poder, los que nos cuesta, y además disfrutarlo.